sento doblement orgullós. Em sento orgullós de pertànyer a un partit que ha donat aquest pas tan important i em sento orgullós, ja me'n sentia abans, de ser de la millor ciutat del món, de ser de Barcelona. Vull agrair la confiança depositada amb la meva candidatura a la primera i a la segona volta. Vull agrair als 5.500 ciutadans i ciutadanes que a la nostra ciutat avui, malgrat tot, han tornat a les urnes a demostrar que el Partit dels Socialistes de Catalunya ha tingut una molt bona idea, s'ha arriscat i per primera vegada en la història seré el primer alcaldable decidit pels ciutadans i les ciutadanes. I en aquest procés s'ha fet evident i s'ha fet palès perquè la Carmen avui està aquí amb mi. Aquests 5.500 vots que avui hem tingut tenen una cosa en comú. Tots són vots socialistes, tots són vots que aniran a conformar la nova majoria de progrés que ha de governar aquesta ciutat l'any 2015. Vull donar les gràcies també, evidentment, al meu magnífic equip. Un equip que des de fa mesos, molts mesos, treballa des de la convicció, des de la passió, des de la il·lusió, que m'ha ajudat i que m'ha transmet la seva energia per fins i tot en els moments més difícils que evidentment els hi ha hagut d'aquesta campanya han estat al meu costat. Gràcies al meu equip i sobretot gràcies als centenars d'activistes que de forma voluntària, desinteressada, ho vull fer extensiu no només als companys i les companyes del partit, ho vull fer extensiu als companys i les companyes dels sindicats, de moltes seccions sindicals i del meu sindicat d'origen, la Unió General de Treballadors, que també s'ha volcat en aquesta campanya i ha portat il·lusió, activisme i compromís. Vull donar les gràcies també als membres d'entitats veïnals, d'associacions de barri, de col·lectius de nova ciutadania que conformen avui la realitat plural especialment aquells homes i dones de la ciutat que fins i tot, sense ser originàriament votants socialistes, han confiat també en aquest procés. La meva candidatura, com segurament moltes d'altres, hem tingut la capacitat de traure gent que espera una altra Barcelona. La gent que espera...